Avui us explicaré el conte de Sant Jordi. Així doncs que obriu bé els ulls, les orelles ben obertes i... que comença el conte. Explicarem el conte de Sant Jordi. Diu la llegenda que per les terres de Montblanc hi havia un drac ferotge. Un drac ferotge. Que tenia aterrida a tota la població de Montblanc. El drac terrible portava anys menjant-se a les persones, es menjava els ramats sencers, com aquesta ovella, i ningú no podia viure tranquil. Un dia, el rei va decidir buscar una solució al problema. Per poder portar una vida normal, havien d'aconseguir que el drac no volgués menjar, no tingués més gana i que no es volgués menjar la gent. Així que el rei va decidir que triarien cada dia una persona a l'atzar que el drac se la pogués menjar. Però la primera persona que va ser escollida va ser la filla del rei, la princesa. Tot el poble es va posar trist perquè la princesa se l'estimaven molt, però és el que havia tocat. El drac cada dia s'havia de menjar una persona. Així doncs que la princesa se'n va anar amb el cap ben trist, se'n va anar cap a la cova del drac. Però de sobte va aparèixer un cavaller amb un cavall. Clinc! Un cavaller que portava un cavall blanc. I sabeu què va fer el cavaller? Doncs va anar cap al drac i el va matar. Li va clavar l'espasa. Així la gent del poble de Montblanc va poder viure tranquils tota la seva resta de la vida. Però del drac en va sortir una sang vermella. I de la sang vermella del drac va créixer una rosa. Una rosa vermella bonica, que em van dir la rosa de Sant Jordi. El poble de Montblanc estava molt content d'aquest cavaller, perquè els havia salvat del drac ferotge. I el rei va decidir que la seva filla, la princesa, es podria casar amb el cavaller i que podríem viure tots junts. Així que el cavaller estava tan content de poder viure amb la princesa que la rosa que va néixer de la sang del drac li va regalar a la princesa. I van viure feliços i contents. Tota la gent de Montblanc sense el drac. Així que, compte contat, el conte de Sant Jordi s'ha acabat. Espero que us hagi agradat. Ara el que podrem fer és que parlarem de cada personatge que surt al conte. Mireu, els aniré traient i anirem parlant. Al conte surten diferents personatges. Jo els he fet amb titelles. Aquí és un castell. Ho veurem més a prop. És un castell. Perquè al Montblanc tenen un castell, veieu? Hi ha unes torres, el castell. També hem parlat que hi havia ramats d'animals, com una ovella, que el drac ferotge se'l volia menjar. Aquí representa la gent del poble. Aquí hi ha una senyora que porta un bastó. I també hi ha un home que porta una nena a sobre d'ell. Són la gent del poble. Què més surt al conte? Surt un drac, que és un drac ferotge, que es volia menjar la gent. Un drac una mica dolent, perquè es menjava la gent i es menjava els animals. Ai, aquest drac. També surt la princesa, mira que és maca. La princesa era la filla del rei del poble, però per mala sort va ser la primera escollida. Però quan va anar cap a la cova del drac, perquè si el drac se la mengés, va aparèixer
el senyor Sant Jordi, aquest cavaller tan maco, i la va salvar. El cavaller, què porta? Porta una espasa. Va muntat dalt d'un cavall. El conte diu que és un cavall blanc. I el cavaller porta aquí una armadura ben protegit perquè ningú li faci mal. I per últim, el cavaller i la princesa, el deixarem aquí, també surt la rosa. Per Sant Jordi es diu que s'ha de regalar una rosa a les nostres mames i a les noies que visquin a casa. La mama, la tieta, la iaia, li podrem regalar una rosa. Aquest any serà diferent, però tranquils que ho podrem celebrar. La rosa va sortir de la sang del drac. Veieu que és maco? I per últim he fet un altre, que ve a ser un roser, on aquí hi ha moltes roses. Un pergamí on explica la història i un arc de Sant Martí, perquè tranquils que tot sortirà bé i ens podrem veure i ens podrem fer petons i abraçades. Així doncs us deixo amb la història de Sant Jordi.